president. La veritat és que és, com a mínim, irònic que vinguin vostès directament de declarar en el jutjat aplaudir dempeus una declaració institucional contra la corrupció. És irònic, és irònic. Mire, nosaltres estem defensant un sistema de finançament constitucional per a este territori, cosa que vostès, en un sistema caducat des de fa més d'un any, no han fet. Vostès són els que no pagaven. I no pagaven per què? Perquè els seus morts en l'armari estaven ben vius desviant diners. Un 4% del PIB ens costa la corrupció, la seva corrupció, i això també compromet la creació de treball i compromet el pago a les xicotetes i mitjanes empreses. 1.000, 2.000, 3.000 eren els diners que vostès desviaven, que no estaven per a pagar a proveïdors. I per cert, parlant de terminis, quin termini li posen vostès al senyor Clavell i a la senyora Rita Barberà? Perquè quan els van enviar al grup de no adscrits, ja tenen a uno, a Gómez de la Serna, quan el senyor Clavell, quin és el preu que estan pagant per mantindre aforat al senyor Clavell, senyora Bonich? Moltes gràcies, senyora vicepresidenta.